Amigues, amics, taulaplanistes, avui tenim un tutorial que dura 1 minut i una partida que durarà 5 minutets. Estem avui a punt de jugar a un joc superfàcil que es diu Lama. Lama, com una llama, però es diu Lama. Mira, Lama, aquí tenim el joc, una llama tutti frutti, tutti colori, arc de Sant Martí, És la capsa molt semblant a la del Peluses, és de Mercurio, poden jugar de 2 a 6 i recomanat diu per 8 anys endavant, però aquí demostrarem que és tan fàcil que poden jugar de 8 anys endarrere. D'acord? Portem aquí el Peluses, el guardem. I el Lama. Us explico ràpidament com es juga o canviarem la càmera. Què fem? Canviem la càmera? No. Sí. No. Canviem la càmera i ho expliquem així veient les cartes, ¿vale? Perquè així es veuran les cartes, d'acord? Vinga, sobretot és important que recordeu que la llama del arc de Sant Martí, si la tens, és dolenteta. Tenim les cartes de números de l'1 al 6 i la llama, que seria la següent de la seqüència, o sigui, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i la llama. Llavors, cadascú té 6 cartes i es ficarà una carta aquí del descobert. El jugador que tira el que ha de fer és tirar el mateix número o un de superior. Per tant, si ara hi ha un 3, jo hauria de tirar o un 3 o un 4, ¿vale? Per exemple, tiro un 4. El següent pot tirar un 4 o un 5. Llavors, si hi ha un 6, es pot tirar o el 6 o la llama. Val? I descarregaríem una llama. I després de la llama torna el número 1. Val? O sigui que és una seqüència, és un cicle. Llavors, el primer jugador que acabi les seves cartes de la mà, quan acabi les cartes diu he acabat i s'acaba. Tal com queda la partida, les cartes que tinguem a la mà són les cartes que ens comptaran com a punts negatius, llavors cobrarem les monedetes. Val? Aquestes fitxetes, que les blanques valen 1 i les negres valen 10. Llavors, quina és la gràcia? Que si tu a la mà tens 3 cartes iguals, com a penalització només et compta una de cada. Per tant, aquí jo tindria 4 més 2, 6 punts negatius. 6 punts negatius doncs serien 6 fitxetes blanques. Si, per exemple, tingués a la mà, si s'hagués acabat la ronda i tingués la llama em compta com a 10 punts negatius. Val? Però si tinc una llama són 10 punts negatius, si tinc 4 llames és el mateix. D'acord? Llavors, hem de mirar l'estratègia d'intentar treure'ns del damunt el major número de cartes possibles, però si les tenim repetides no ens molesten tant com si les tenim totes diferents. Com acaba la partida? Quan algú tingui 40 punts. Quan algú tingui 40 punts s'acaba, es fa el recompte i el que tingui menys punts serà el que guanyarà. Si tu no pots tirar la carta, el que pots fer és robar. Robes una i ja està. És el teu torn, és o tirar o robar. Si no t'interessa ni tirar ni robar, et plantes i et quedes fins que s'acabi la partida, et quedes amb les cartes que tens a la mà. Quan algú hagi acabat les seves cartes o quan tothom s'hagi plantat, doncs llavors faríem el recompte. Val? Faríem el recompte i jo en aquest cas tindria 4 més 2, 6. 6 punts negatius. Si un jugador aconsegueix jugar totes les seves cartes i té fitxes de punts de rondes anteriors, pot tornar una de les seves fitxes a la seva elecció. Pot ser una de blanca d'1 punt o negra de 10 punts. Això és més fàcil de jugar que d'explicar. Demanem de les cartes. El Roc comença. No, jo no.
Una, dos, Que ben tres, remenades, papa. 4, 5 i 6. Tothom té 6 cartes? Jo no Sí. vull tocar. Doncs vinga, començo jo. Ficarem aquesta, mira, te les poso aquí, mira, aquestes són per robar. Aquestes són per robar i aquesta és la carta que hem de El tirar. roc. Començo. Vale? Vinga, el Roc que tira, un 6. Jo que tiraré... Doncs tiraré un 6. Aquí podeu tirar o un 6 o una llama, vale? I si no, robes. Vinga, veta. Ja has robat, tires tu. Tens? No, doncs robes, vinga, roba. Poquet de poquet. Tiro jo una altra vegada. Un 6. Veta. Roba. Roc. Ens remanen molt bé, papa. Sí. Mira, un altre 6. Vinga, Roc. Tens un 6 o una llama? No? Doncs jo també passo. La Berta ha tirat llama. Pots tirar o una llama o un 1. Llama. Vale, doncs jo tiro un 1. Un 1, un 1. Vinga, un 1. Dos. Un... Espereu, no tireu tan ràpid perquè si no, no es veu això. Ara tiro jo, no? Sí. Un 2, no puc tirar res. Espera, Berta. No tinc. Un 3. Quatre. 4, el Roc té una carta només. Un 4. Ara es podria plantar, però decideix seguir robant. Tiro un 5. Et plantes? Doncs vinga, boca avall. Les teves cartes boca avall. I ara tiro jo. Un 5. Espera't, una. El Roc s'ha plantat, vale? Ara no tira, i tiro jo un 6. Se m'han acabat les cartes. Això vol dir que la ronda s'ha acabat. Tu, trampetes. Roc, fem el recompte. Ara hem de cobrar. Mira, la Berta té 5 i 2 4 que compten com a un 4, vale? 5 i 4, 9. 9. Agafes 9 fitxetes blanques. I el Roc té 2 3, ha sigut molt llest, s'ha plantat, ha dit, així ja no robaré més, només roba 3 fitxetes blanques. Vale? Se les queda aquí. No he sigut llest? Sí. No, perquè no sabia que passaria això. Bueno, però el 3 és baix i com que el tenies repe, no? Ja està. Vinga, dona'm les cartes. Ara tornem a remenar. Això és anar fent rondes fins que algú arribi a 40 negatius. 3. Qui ha començat? Roc. Doncs ara començo jo. No, la Berta. 4. 5. Vale, un 3. Ok? Començo jo. Un altre 3. La Berta roba. Un 3 o un 4? Tiro, a veure, un 3. Jo robo, que no tinc. Un 4. Un altre 4. Sí. 6. 6. 6. Llama. Llama. 1. 1. 2. 2. 2. 2. He guanyat. Ah, mira, el Roc ha guanyat. Jo m'he quedat així. Això es queda així. El Roc es pot desfer d'una de les seves peces, perquè ha quedat primer, vale? Te treus una peça, si tingués una negra es podia treure una negra. Et quedes amb 2. I ara tu cobres. Quant tens? 9. 9. Doncs vinga, dona'm en una de les blanques i et quedes una de les que valen 10. Fica-te-les aquí, fica-te-les aquí. I així sabrem les que tens sense fer trampetes. Jo, 2. Col·loca-les aquí. 2, 3, 5, 3, 4, 5, 6. I tu?
Tens 6? 6. Vinga, fem així. Aquí el 6 per tirar, vale? Si no tens un 6 o una llama, robes. Ara tiro jo. Tira. Molt bé. Un altre 6. Mira, la llama. Tens un 1 o una llama? Si se les fiques bé, però com que se les fica una darrere l'altra, doncs estem aquí passant. Veus, el dels 8 anys, ara ho entenc, el dels 8 anys. Passes, doncs jo també passo, robo. Un 1. Agafa-les bé, Roc. Un 2. Un 2. 2. Ai, no, perdona. 2. 3. 3. 4. 4. 4. He Ah, guanyat. mira, la Berta ha guanyat. Quantes que... La Berta ja és molt ràpida, s'ha tret una fitxa, s'ha tret la negra, vale? I el Roc té 10 i 5, 15. I jo, 1. Vale? Una per aquí. Una de 10. I 1, 2, 3, 4 i 5. Quan en tinguis 10 de les blanques, podem canviar-la per una de negra, vale? I així, si quedes primer, et pots desfer de la negra. Ara començo jo primer. 2. Ara començo jo primer. Sí. Ala, papa, tio. És normal, això? És normal. 4, 4, 5, 5, 6, 6. Bueno, mira. 1, 2, vale? Roc, quin tens d'aquestes? 1, 2. M'han tocat quasi totes igual. Molt bé. Pots Tres. tirar totes de cop. Un 3. Ara tiro jo. Oh, jo no en tinc. He de robar. Un 4. 4. 5. 5. 6. No. Tira la Berta. 6. Llama. Ja. 1. 2. Ui. 3. Ep, has acabat? Sí. No, cotxins. Mira, el Roc ha acabat. Es pot desfer de la peça negra, que és més dolenta, no? Mira, t'has tret 10 del damunt, I ara nosaltres tenim aquí aquestes. Quant tens tu? 5 i 5 i 4, 9, 10, 11, 12. 10, 12. perquè si en tenia 5 i 5, 10. Tenia 5 fitxes blanques i més 5 en 10. Una blanca. Vale. 4, 14. Tenies 5. 17, 17. 17, vinga, has de tindre 17. Aquí, a la taula plana no es fa trampes, que ho hem dit sempre, això. I jo tinc 3 i 2, 5, i 6, 11. Doncs mira, m'agafo una de negra i una de blanca. Val? Jo ara tinc 14. I tu, Berta? No. No farem carbonara, fareu bròquil. Fareu bròquil? No. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jo crec que ja està. 2, 3. I ara qui començo? Començo jo, no? Sí. Comencem amb un 5. Espera, sí. He tirat jo, ha tirat el Roc, tiro jo. Mira, 5. Un 6 o una llama? Lama. Un altre. Me gusta la lama, me gusta la lama. Uno o un lama. O un lama. Güey, Un 1. güey. Ep, Güey. cachis. Espera una mica, home. Güey. Ara aquesta tia tirarà. Llavors jo em planto. Ells segueixen jugant. Jo m'he plantat. Tu passes i vinga, tu tires. Güey. Ha guanyat? Sí. Vale, el Roc ha guanyat. Se'n treu una del damunt, Una peça menys. Jo tinc 2 lames. Una. 10, una de 10. I jo tinc 2 i 6, 8. 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Mira, 8 i 2 blanques, 10. Canviarem per una de negra. Jo ja tinc... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tinc 22 jo ja, Jo tinc I tu? 17. No, tens 27. 27. 27. A 40 es tanca, la partida. De moment el Roc va guanyant. 4, 5, 6. Molt bé. Mira, un 6. Molt bé. Molto bene, tires tu. La llama, vinga. Emma. Roc, Sí. me caso en ronda, tio. Per què me tires això? 2, 3, Passo. 4, 5, 6, 1. Tio. Estic carregant. Estic carregat 2, de romanços. 10, Un 3. Vale, vinga, va, un 4. Un 4. 4, un 4, un 4. Un 5. Tira. Roba una. Ara tiro jo. Ara tiro jo. No, tiro jo. Jo tiro. Un 5. La Berta no té, roba. Un 5, molt bé. Jo tiro un 6. La Berta què té? La llama. El Roc està a punt i li falta rematar. La llama. Després de la llama, què ve? L'1. Un 1 o un 2? M'entens? Tiro jo també passo. Vinga. Un 1 o un 2. Jo no tinc. M'estic carregant aquí, mira. Què? Tira el Roc? Un 1 o un 2? No pots? No. No pots? Roba. I jo... Estic carregat de 4. I jo, vinga. Oh, mira, un 2. Mira, un 2. Un 2 o un 3? Per fi. Un 2, un 2. Un 3. Doncs vinga, jo també tinc un 3. I guanyo. I la Berta guanya, I un vale. 4. No, espera. Tranca. Però... Espera't. Vinga. Però he La de Berta, fer la 4. Berta es pot descomptar una? Vinga. Què tens? Mira, si només tens això, 3 4 que només et compta com a 4. I un 5 són 9. Mira, si m'apagues una, 10. T'ho canvio No, no vull canviar. doncs tindràs 10 monedes blanques, És millor perquè així te'n pots treure una de negra. I jo tinc, mira, molts 6os, Com 6 que i me'n 5. puc treure una de 11. negra? 11, mira. Una i una. Que Doncs me'n trec una de negra. quan guanyis 33. la ronda. Quan guanyis la ronda. 22, 33, Quan? 22, 33. Jo ara tinc 33. No me les faig d'una Estic a punt de perdre, Pues jo no. El Roc està guanyant, El Roc està guanyant perquè No, jo només té... estic perdent. No, perquè només tens 15. I tu, Berta? 17. 17. O sigui que segueixes guanyant tu, Roc. Estàs guanyant. Altra vegada Si ara guanyes la 17. ronda, te treus del damunt aquesta. Vale, Vale? vale. O si la guanyo jo, me trec aquesta del damunt. I si perdo, Em mira, les faig d'una. hem dit que en tinc 33. 33. Doncs si ara me'n trago 7, perdo. S'acaba. Més val. 5, 6, 6. I ara comença el Roc. Quina toca? I me toca... La llama! Papa, mira això. Bueno, fica-la bé, perquè la funda deu No estar... vas dir res. La funda deu estar trencada. Vinga, he ficat. Has tirat la llama? Doncs jo també en tiro una, mira. Mira, saps què? Un pas. Un 1. No em feu això. Un 2. Jo tiro un 2. I jo un 2. Jo no tinc. Que tinguis un 3. Estic a punt de palmar-la, perquè només que en tregui 7. Que algú tira un 3, sisplau. No. No teniu 3? No! Dos nens. T'ha tocat un 3? Tira. Tira tu. Una. Vale, tiro jo. Un 2. Mira, un 3. I jo també tenia. Però pots tirar un 4 també, tio. I
Que no m'interessa. També m'ha tret Un 4, doncs mira, jo tinc un 5. un 5. I jo tinc un 5. I un 6. I un 6. I un 7. No! Bueno, va, sí, la llama. Vinga, la llama. La llama. I un 1. No, tio! Un 1. Ui, ui, ui. Que estic a punt de tragar. De sorra. Mastegar sorra. Una. No tens? Ai, no, que era robat, no? Jo tampoc. He de robar, perquè estic a punt de morir. Però, tio, tira'm un 1 o un 2. Vinga. Una. Un 1. No. Però, tio, tornem a estar amb l'1. Vinga. Roc, Ara la Berta... robes o tires? Ara la Berta té un 2. Robes o tires? No, que et toca a tu, Roc. Prefereixo. Un 2. Mira, ara... 3 o 4. O 5. El meu vestit diu que 4. 4, doncs el meu diu 5. I el meu diu 5. I el meu també. I el meu diu 6. I el meu diu 6. I el meu 6. I el meu diu... llama. I el meu diu... No, el meu diu que la Berta ha de robar. I el meu diu llama. I jo he de robar. Ostres. Robeu bé. Ara tiro jo i no tinc! M'ha quedat un ronda! M'ha quedat un ronda. Tira. Tira. Robes o Una tires? planta. Et plantes? Vinga, boca avall. Cartes boca avall, tu ja. Jo no puc dret. I jo no em puc plantar perquè si em planto perdo. Un 1. Tio, un 1 o una llama. Tio! Bueno! Ara estan a punt d'acabar-se les cartes de robar, això vol dir que ja s'acaba, Oh! No tenia bons, tio. No hi ha un? S'ha quedat tancat, això? La llama, no tenim ni un ni llama. Doncs pues ja està, no, s'ha acabat, s'ha acabat. I ara hem de comptar. Menys mal. Hem de comptar el que tenim. Mira, tu, 11. Menys mal. Tu, 11, mira, Que m'he tens plantat. una de negra i una de blanca. La Berta, un fotimer, mira si és rica, mira. 3 i 2, 5. I 4, 9. I 6 i 5, 11. I 9, 20. He guanyat? 2 peces negres. Això vol dir que he guanyat? Quantes tens de blanques? Això vol dir que he guanyat? Segurament, perquè mira, jo, 3 i 2, 7. 5. Mira, jo tinc aquí 5 i 4, 37 tinc. 3 i 2, 5. I 4, 9, 10, 15. Vale? Jo tinc aquí 15, o sigui que pillo 10 i em passo i tot, mira, em passo de 1, 2, 3, 4 i 5. O sigui que tinc, mira, veus, 40, Així que he guanyat? 48. He guanyat? Roc, quantes? 20, 26. 37. I la Berta 37. Ha guanyat el Roc. El tio que no volia jugar, el tio que ens ha rebentat. Bueno. La Berta té gana, anem a dinar, Adeu! Ja sabeu com es juga al Lama, un joc superràpid, superfàcil i que si tens gana te'n vas a dinar, vale? I recordeu que si la Terra és rodona, la taula plana!